Pues a aquestes altures tinc moltes coses a contar, però de quines me'n recordaré? Bones, roïns, de tot, claro, de tot, perquè ja són 83 anys, con molts oficis que n'hi ha, no sóc jo, que han treballat moltes hores al dia, no han fet 7, ni 8, ni 10, a voltes jo he empalmat nits en el dia següent, i moltes nits i molts diumenges a les 10, a les 12 de la nit, que no m'he sap mal, perquè ho he fet tan a gust, jo ho he fet tot tan a gust, que jo crec que ha sigut com un hobby. Pues sí, de carnisser i elaborar costes, i sempre en ambició de poder, si feia 4 o 5 o 6 classes d'embotit, a veure si podia fer més per ampliar, per donar a la gent un servici en vez de casero, en vez tal. Avui jo era la 4a generació i avui està Yolanda al front del tema, que és la 5a. Que la continuïtat, jo per mi crec que està garantitzada per això, per lo bé que van treballant i la il·lusió que tenen en el tema. Els sabes de matí, nosaltres matinàvem molt, però cavalleries, carros, carruatges i persones a la feina del camp, com tu, no sé si hauràs sentit dir, a la Pobleta anaven 7 o 8 o 10 homes, a la Masia de la Torre també, i els camps del poble estaven que eren com una patena. Per què? Perquè se treballaven, era rentable, era una cosa que és el que n'hi havia, i els comerços del poble, només tinc que dir-te que en una ocasió, no farà 3 o 4 anys, vaig comptar en la memòria meva de Casa del Quintet i de la plaça, fins al bar Cirilo, he comptat 50 comerços. I, clar, l'activitat del poble ha canviat totalment, porta l'evolució de la vida, crec jo. Jo crec que és una evolució que, pa bé, pot ser que moltes coses. Pa mal, no crec, perquè, sí que la gent tots fem pa bé, no?, tot. Una porta en l'altra, se parlaven, de nit en ple estiu quan venia això, se traien les taules a la porta de la cera, que, clar, no passaven tants cotxes ni vehicles, però se traia de la taula al carrer, se traien els sopars i que se combinaven i se compartien. Escolta, en el botitxo allí, que era el més típic, entonces, era una cosa molt familiar, la gent en general, de matí en les tendes i tot. És un poble tan pintoresc, tenim aquestes pinaes, aquests paisatges, aquestes muntanyes tan precioses, allà on vaig és totes que té meravella. El que passa és que estem en casa no ho reconeguem mai. Mai apreciem el que tenim a mà, mai. Ni nosaltres ni ningú, en general. Això és així. Però la veritat, que estigués tan proper de València i del mar, a una altura com tenim, aquestes vistes, aquests paisatges, les pinars que tenim, és preciós, és que és envejable. La veritat és que me recorden com un amic més, com un que ha estat convivint en el poble, un home del poble, i que si me'n recorden de mi, pues que si els ha fet algun problema, pues que me perdonen, però en consciència no he tratat mai de fer mal a ningú, perquè tampoc vull que me'l feren a mi. Així és que jo crec que el més bonic és això, que passar com un més, ser un més i que tots siguem uno.